Des d'avui i cada dijous, el petit i mitjà comerç de Palma amplia el seu horari per fomentar les compres també a la nit. Sarai Marín, bon vespre. Hi ha molts comerços oberts? Bon vespre, Mar. Doncs efectivament són varis els comerços que ara, a hores d'ara, com podeu veure, estan oberts i que habitualment acostumarien a estar tancats en aquestes hores. I és que des d'avui i fins setembre, com bé dèieu, els comerços, els restaurants, els bars i les galeries d'art del centre de Palma estaran oberts tots els dijous fins a les 10:30 del vespre. En aquesta iniciativa s'hi afegeix també la Seu, que obrirà les seves portes tots els dijous, com dèiem, en horari nocturn. En aquesta campanya pretén promocionar el petit i mitjà comerç i atreure els residents i els turistes al centre de Palma.